Hola, confinats i confinades. Us vinc a presentar un parell de llibres. El primer el vaig escriure jo mateix, a la Fundació Nexe, i és el primer nombre de la col·lecció Praxi. Es titula El repte de compartir el poder. És un llibret que el seu subtítol és bastant il·lustratiu, intenta ser un full de ruta per la formació d'un govern de coalició a l'àmbit local. Com us podeu imaginar, aquí el que fem és traçar quines són les diferents fases, quins són els passos necessaris per arribar amb èxit a formar un govern de coalició. I per tant, què farem, com ho farem, quan ho farem, quin poder es repartiran els socis. I és molt interessant, si hi feu un bon cop d'ull, per després analitzar si en el vostre poble, la vostra vila, la vostra ciutat, que tingui un govern de coalició, ha seguit aquests passos. I per tant, poder també entendre com s'ha format i quins són els mecanismes per també demanar responsabilitats i, a fi de comptes, fer un exercici d'auditoria democràtica. I és una bona eina per veure aquest seguiment, aquestes diferents fases que són necessàries al construir un govern de coalició. El segon llibre és d'un company i d'un amic, el Damià del Clot, que fa 2 anys, al març del 2018, va publicar a la UOC un llibre molt interessant, que té un vincle amb això, que es titula Política ficció. L'anàlisi política, el subtítol és l'anàlisi política a partir de les sèries de televisió. És molt interessant, sobretot perquè estic convençut que molts de vosaltres sou fans de sèries. I a l'àmbit polític n'hi ha moltes. Recordeu El ala oeste, West Wing, Borgen, que va molt vinculada a la formació de governs de coalició, el text anterior, i d'altres. Damià del Clot analitza aquestes sèries i ho fa des de l'òptica de l'anàlisi política. Segur que us interessarà.